Strawberry Fields Forever. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah. Aquí, al bus del Tàmesis veloz, el que va que se les pela. Fer-ho a caure, a veure. Allà hi ha el Parlament, la torre de Pinfenc, que l'està estructurant, que vol dir arreglant. Aquí hi ha la Golden Eye, que és superimpressionant. Doncs mira, estem molt xulos, perquè aquí, aquesta terrassa, és la terrassa de l'hotel que estem. Superbonica. Aquest vídeo a sobre d'autobús vermell, el Parlament, el Piquen, Campana, la Torre, l'Oriol... Uau! La Golden Eye, atenció, que és xulíssim! Que divina, endivina! On estem? Sí! Yes, good morning. How are you? Fine, thanks. Okay. Talk about tomorrow in the kitchen. Sí, sí. Una phone call. Aquí está. En veritat, s'ha de dir que moltes tenen fotos una mica curioses davant. Aquí, avui, hem tornat a veure Harrods, que ens va impressionar. Fixeu-vos aquí. Tot, no hi ha cap producte que es vegi un set. Estem d'acord. Això sí, mira quina escalopa, eh? Ja que dic que l'escalopa petita no és. I la croqueta, perdona, allò és una croqueta? Atenció, una mica. Diguem que, bueno, potent ho és. Ah, sí, els Wellingtons estan tots aquí. És impressionant. I molt salmó. Amb botigues molt estranyes i atenció, aquest mercadillo, perquè botigueta és un laberint, ho veus? Un laberint. Vestits bonics, molt bonics. Sí, aquí, atenció. It's never ending. Per mi això és quasi com el pastís. Que no puc sortir ni a la de 3, votant d'alegria. Com veieu? Ta-tan! Home, una cosa interessant. Pots comprar això? London, England. Està totalment integrat. People like us, we are.